Ara mateix és un espai desengelat, gris, ple de ciment, però en els propers anys canviarà, perquè avui s'ha presentat el projecte que s'ha triat per transformar la plataforma marina del Fòrum. Les imatges virtuals se la imaginen així. És aquest espai on conflueixen Rambla de Prim i el Passeig Marítim i, com veieu, s'hi planeja fer un nou camp de futbol municipal, posar verd, bastant verd, tenint en compte que ara mateix és una superfície de ciment. Volem saber com han rebut la notícia els veïns de la zona. Per això hem convidat en José Manuel López, president de l'Associació de Veïns del Maresme. Bona nit, benvingut per Ser Bàsics. I també l'Enric Navarro, president de la plataforma Stop Concerts. Benvingut. Moltes gràcies. Bona nit. Bé, la meva primera pregunta era si això era un deute pendent amb els veïns de la zona, dignificar, transformar aquesta plataforma, tenint en compte que és gairebé l'última zona del litoral que queda realment per transformar. Enric. José Manuel. Bueno, en realitat el deute pendent és amb tot el front litoral, no la plataforma. La plataforma és un àmbit molt concret. En principi nosaltres celebrem la bona intenció d'aquest Ajuntament de transformar, diguem, tot aquest front litoral, perquè des dels anys 90 que està pendent i, de fet, ja s'havia començat a afrontar, fent projectes per un passeig marítim. Exacte, que està en marxa des de l'estiu. Exacte, i avui la presentació és l'ús que es donarà a la plataforma. I aquí ja tenim alguna divergència. Aquí és on entren els matisos, que ara ja entrarem. Enric, però era una anomalia tenir aquesta zona, que és àmplia, tal com la tenim ara? I, per tant, és una bona notícia que sapiguem calendaris i projecte per transformar. Ara entrarem en els usos. A veure, en aquesta plataforma, de fet, ja hi ha hagut activitats. Per exemple, anualment es muntava un circ, per tant, s'aprofitava. De tant en tant també feien alguna mena d'esdeveniments a nivell d'uns vehicles que anaven amb veles, és a dir, i anaven circulant per allà, per tant, sí que tenien un cert ús. El problema és que nosaltres temem que, en lloc de reduir els esdeveniments de gran format que s'estan fent al Parc del Fòrum, que és una de les nostres reivindicacions des de fa molt temps, reduir aquests espais, estem veient que no l'hem reduït, sinó que segurament l'ampliarem. És a dir, ara tindrem el Parc del Fòrum, que és el parc actual, i a més 12,5 hectàrees més d'aquesta gran esplanada, que per cert, avui han fet la presentació del projecte, però no sé si heu vist les imatges que ja estaven començant a asfaltar. Per què? Perquè el mes que ve comença ja la temporada d'esdeveniments, de festivals. Per tant, entenem que ha estat una cortina de fum per, d'alguna forma, oficialitzar que aquesta plataforma que ara es feia o no es feia, a partir d'ara ells tindran ja l'oficialitat i el segell de poder fer qualsevol tipus de concert aquí. Em comenten que pot ser que l'asfaltat sigui també pel Tour de França. No sé si s'ha previst aquí alguna activitat, però en tot cas, en aquesta zona ara mateix ja s'hi estaven fent concerts, correcte? Només es feia la Fèria d'Abril i el Primavera Sound. No és cert que s'hagi mai fet el Cruïlla en la plataforma marina, que, per cert, és un espai que no pertany a l'Ajuntament, això també val dir-ho, pertany al Ministeri de Transició Ecològica, és a dir, al Gobierno de Madrid, MITECO, i que, si no estic equivocat, espero que no, aquesta concessió d'aquest espai a l'Ajuntament estava caducada. No sé si a hores d'ara ja estarà o formarà part de l'Ajuntament. També ens agradaria saber de qui és la propietat d'aquest terreny, si és del MITECO, si és de l'Ajuntament, si hi ha una concessió o si no n'hi ha. Vull dir, hi ha moltes preguntes al darrere que desconeixem nosaltres. Ara entrarem també en els usos. Tu ho apuntaves una mica, Enric. Ara mateix feu vida en aquesta zona o és una zona que està d'esquenes a la ciutadania del voltant? De fet, està d'esquenes a la ciutadania i això a partir de l'any 2004, quan es va fer el Fòrum de les Cultures. A partir d'aquell moment, els veïns no barrat el tema de passar a disfrutar, a gaudir d'aquell espai, però pràcticament és un terreny, jo què sé, industrial, abandonat, i que la gent no s'aproxima. Abans la Rambla de Prim teníem la sort que la podíem creuar i arribaven quasi bé, no al final del mar, perquè aquesta plataforma
potser la gent no ho sap, això són 14 hectàrees que es van guanyar al mar abocant allà les runes de totes les obres que es van fer. O sigui que ens van posar al mar més lluny encara. I aquesta plataforma tenia un destí, que era el so marítim, i ara, doncs, d'alguna manera, volen fer un ús, al que nosaltres estem en contra totalment, perquè ja estem patint. A part de la pressió que hi ha a Barcelona, turística i tal, només ens falta aquesta pressió de grans esdeveniments que a nosaltres, en concret, ens estan fent la vida impossible. A força de lluita, hem aconseguit domesticar una mica la qüestió, però en tot i amb això no es pot mantenir. I això comença ara a la primavera i dura fins al final de l'estiu. Ara parlarem també, perquè aquest any hi ha canvis. Suposo que, José Manuel, anaves també en aquesta línia dels canvis que hi haurà amb els grans esdeveniments. Entrem en els detalls del projecte. Per exemple, aquest camp de futbol que s'instal·larà, això us agrada? Ho heu rebut amb els braços oberts? Com ho heu vist? Nosaltres no estem en contra, perquè el camp de futbol, d'alguna manera, s'havia de reubicar. Perquè, clar, el repte del canvi climàtic ha dit la realitat. No podem anar en contra d'aquesta realitat. Si es posa allà, en principi no és cap problema. El que passa és que nosaltres sempre havíem pensat que si això tenia que ser un parc, ha de ser un parc. De tal manera que hi ha una connexió entre el Parc de la Mar Bella i el Poble Nou a través de tot el passeig marítim, que ja s'està començant a formar, encara Llulls encara no té, però vaja, i acabaria en aquest parc de la plataforma marina, que per això és, des del veïnat sempre hem pensat que podia ser un gran parc per gaudir-lo, no només els veïns del costat i els que estem allà limítrofes a ells, sinó tota la ciutat, que pugui anar allà la gent a gaudir d'espais, diguem, familiars, etc. De tal manera que el que tractem de que la gent sàpiga que a darrere de la nostra reivindicació és que allò ha de ser un parc i no un espai per grans esdeveniments, diguem, musicals i d'altre tipus, que estan donant moltes molèsties al veïnat i, a més, no veiem que s'hagi de duplicar l'espai que hi ha a l'esplanada del Fòrum. Ojo, que diuen el parc del Fòrum, i això de parc no té res, és una gran esplanada de ciment. Per tant, José Manuel i Enric, quan heu vist aquestes imatges virtuals i heu vist que hi ha verd, però hi ha verd pel voltant, què us ha semblat? Bé, per la meva professió, jo estic acostumat a fer molt tipus de rendering d'aquesta mena i, a més, si mirem la imatge, és clar el que volen fer. L'Ajuntament de Barcelona es regeix amb una primera frase. Nosaltres ens preocupa l'economia. I tot la resta ve després. És a dir, els veïns venen després. L'important és l'economia. Aquí com podem treure diners? Justament cobrant els promotors musicals i privatitzant un espai que en principi és públic. El mateix que estan fent en el Parc del Fòrum, que, com ha dit ell, és la segona plaça més gran d'Europa o del món per darrere de la Tiananmen de la Xina. 23 hectàrees, aquí 12 i mitja. No podem admetre, com ha dit ell, no podem admetre que això sigui un espai, una plaça dura, quan el que necessitem precisament per la climatologia, si no mireu totes les imatges que estem veient a Andalusia, a Itàlia, a qualsevol part del món. És a dir, com podem permetre que aquí, que tindríem l'oportunitat de fer un gran espai verd, gosin donar aquest espai tan dur per fer festivals. Heu pogut participar de les trobades que s'hagin pogut fer o reunions per poder transmetre aquesta idea que vosaltres teniu molt clar, i és que voleu que sigui un parc. No sé si heu pogut participar en el procés. No, aquesta és una queixa de les que hi ha, que és que això ha estat molt opac. A nosaltres mai se'ns ha preguntat què penseu sobre aquest espai, què podríeu fer. I clar, pensem que tindria que haver hagut un debat obert sobre què volíem aquí, com ho podríem programar, de tal manera que quedés, diguem, una mica oberta la participació al veïnat. De fet, Barcelona és una ciutat de veïns, no és una altra cosa. I els veïns hem de poder dir la nostra sobre aspectes tan importants com dedicar 14 hectàrees
a fer un espai que ja es veu en el render. És una altra plaçadura i, a més, per fer, diguem, una extensió de grans esdeveniments. Diuen que també s'hi faran activitats veïnals. José Manuel, escoltem l'alcalde, perquè justament avui en la roda de premsa ha volgut defensar molt Jaume Collboni que realment aquests usos es diversificaran. Només cal veure el plànol per veure que està més que garantit que aquest és un espai veïnal, que té zones verdes, que té camins i que, sobretot, feia 20 anys que dormia el somni dels justos. A vegades, doncs, posar en marxa projectes aixeca debats, no passa res, però nosaltres estem determinats a acabar amb aquest espai que té un potencial extraordinari per començar pels barris del Besòs, del Maresme i del Front Marítim i que durant 20 anys havia estat aturat. Té un potencial extraordinari pels veïns. Què hi dieu, Enric, José Manuel? Doncs jo li diria que el vostre reporter, en Jaume, li ha fet una pregunta en el torn de preguntes. Jaume Planagumà. I li ha preguntat precisament si allà hi haurien esdeveniments, i li ha dit en concret del primer assalt i del Cruïlla. I a la resposta, que ha durat 1 minut i 4 segons, de l'alcalde Collboni, en cap moment li ha respost sí o no, perquè sap perfectament que allà aniran aquests esdeveniments i no s'atreveixen a dir-ho. Per això no ens han convidat mai, perquè ells saben el que nosaltres pensem d'aquests espais. No en convidaràs per dir-li el que no volen escoltar. Torno a dir, aquí el que preval és la condició econòmica de l'Ajuntament. I aquí en aquesta taula, en altres programes, ja hem parlat de tot el que està cobrant l'empresa pública de l'Ajuntament per als serveis municipals. Per tant, estem en contra d'aquesta duplicitat d'espais per fer més esdeveniments. El que volem és un gran parc, perquè, a més, si allà algun dia s'arriben a fer grans esdeveniments dels veïns, ja et puc assegurar que difícilment acabaran a les 6 de la matinada com acaben els concerts. José Manuel, crec que tu avui has pogut parlar amb l'alcalde, si no vaig errada, que un grup de veïns i heu pogut conversar amb ell. Què li heu dit? L'hem explicat això, concretament, que no ens hagi deixat participar. Segon, que dedicar aquest espai per a esdeveniments, i no cal anar lluny. En la nota de premsa que ha servit als periodistes ho diu clarament. Un gran espai equipat amb xarxes de serveis necessaris per a desenvolupar tant esdeveniments de gran format com, per exemple, Primavera Sound, la Fira d'Abril, el Festival Cruïlla, etc. Ho posa aquí, perquè ell de paraula pot dir una cosa i atenuar una mica la informació, i una altra cosa és el que diu això i el que diu el projecte, que també l'hem llegit. Per tant, no ens enganyem. Això està dedicat a fer un espai per a grans esdeveniments i això que es veu en el render, aquell espai quadrat, és per això, per posar ja totes aquestes coses. I la tercera cosa que hem de dir, que l'hem dit, és que nosaltres el que necessitem que es faci, diguem, un espai verd que puguin, diguem, aprofitar els veïns del costat, tota Barcelona, i fer una ciutat vivible, o no sé com diuen, que ens estan venent, diguem, tota aquesta propaganda. Escolta, on està si no mirem, diguem, aquest aspecte, no? I què us ha dit? Bueno, doncs clar, les respostes són ambigües i moltes vegades no n'hi ha respostes perquè potser no tenen pensat l'argument sobre el que els planteges en aquell moment i no la donen. Però també volia parlar amb vosaltres, abans ho apuntava, perquè aquest 2026-28 tot el que és l'adjudicació d'aquests festivals, aquests concerts, ha de canviar. És a dir, Primavera Sound i Cruïlla van a banda, estan blindats, però la resta de concerts i cites sí que es faran mitjançant adjudicació de concurrència pública. Això vol dir que als promotors se'ls posen més deures, més obligacions. Esteu esperançats que això canviï el panorama que fa temps que vosaltres denuncieu? No canviarà. Mira, porto aquí unes dades de tots els esdeveniments que es van fer. El resum del 2025, incloent la Fira d'Abril, hi van haver 37 jornades, és a dir, 37 nits, 8 nits fins a les 23 hores, 5 fins a les 24 i 24 fins a altes hores de la matinada, 3, 4, 5 i 6 de la matinada. Respecte al 2024, hem tingut 4 nits més. És a dir, en lloc de reduir, ens les han augmentat.
quan es va promocionar una roda de premsa a bombo i plateret del director de l'ICUB, de l'Ajuntament i del senyor David Escudé, que ens reduïen la jornada. És mentida, és una fal·làcia. És més, ara ja està queixant el grup de la Teleco Gresca perquè els hi volen cobrar uns diners que no hi estan d'acord i perquè ja estan posant el crit en el cel perquè segurament hauran de tancar. Doncs s'hauria de fer un repàs de totes les promotores aquestes i veure quins números tenen, perquè el que no es pot fer és seguir promocionant i subvencionant aquests espais amb diners públics quan la seva economia, i aquí lo dejo, està molt malmesa. Sabeu com serà el panorama del 2026? No ho sabem encara, perquè fins ara ens facilitaven per part de BCM sempre el calendari anual, però com que gràcies al calendari anual nosaltres sabíem el nombre d'esdeveniments, el nombre d'aforament total i els horaris, i ho denunciàvem, doncs al final ara això ho vam publicant amb comptagotes a la pàgina web del parcdelforum.cat. És a dir, com a molt podríem consultar segurament ara el primer trimestre. I t'ho van donar en comptagotes perquè així no ens puguem queixar, no? Estarem pendents, ho hem de deixar aquí. José Manuel López, president de l'Associació de Veïns del Maresme, i també Enric Navarro, president de la plataforma Stop Concerts. Gràcies per haver vingut. I vocal de la Xavex. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut al Bàsics. Gràcies. Gràcies a vosaltres per haver-nos permès participar i dir quina és la nostra opinió al respecte, que no se'ns havia tingut en compte fins ara. En aquest moment és la primera oportunitat. Gràcies.